Decepcionat per no guanyar el tercer partit consecutiu davant el QE de la Lliga? Jo miraria des del puesto positiu. Hem fet 7 punts de 9, tot i que tothom es pensava que avui faríem els 3 punts, no ha sigut possible. Crec que el resultat és just, tot i que em sembla, pel que he vist jo a la tele que tenim a dalt, que hi ha hagut un penalti, però vaja, no és excusa. No és excusa, l'únic positiu és que s'ha sumat, i el positiu és que de 9 punts n'hem fet 7, que possiblement els haguéssim firmat tots després del partit contra el Madrid. Jo crec que aquesta lliga, com totes les lligues, serà complicada. Un cop estaràs al 8, l'altre cop estaràs al 12, i l'important és estar en aquestes zones tranquil·les que no facin patir la gent i que no ens facin patir nosaltres tampoc. No, la millor notícia hauria sigut que haguéssim tret els 3 punts. 28.000 persones són moltes persones, però ojalà haguéssim sigut 35, però no ha sigut així. El futbol és important que hi hagi moltíssima gent, però el més important és guanyar els 3 punts. I repeteixo, mirem-ho per la part positiva.